Benvinguts i benvingudes a aquesta entrevista amb en Josep Matalí i Costa, que és doctor en psiquiatria i psicologia mèdica per la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista en psicologia clínica i actualment cap clínic i coordinador de la Unitat de Conductes Addictives del Servei de Psiquiatria i Psicologia Infantojuvenil de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Benvingut, Josep. Bon dia, benvingut, gràcies. Bé, Josep, doncs en el nostre projecte Connectem, Paradoxes a l'era digital, que s'ha basat en tallers d'art, psicomotricitat, teatre social, espais de reflexió amb alumnes d'ESO i sisè, als municipis d'Argentona i Dosrius, hem generat unes produccions i unes reflexions sobre l'ús i el bon ús de les pantalles, que acabaran amb una exposició de salut comunitària sobre el tema. Et volia començar preguntant, Josep, quina importància té l'educació digital per prevenir el mal ús o les conductes addictives? Al meu entendre és la peça clau, és l'element clau de que tota la població tingui una capacitació i una formació digital, no només perquè els nostres fills en facin un bon ús, sinó per fer-ne nosaltres també un bon ús. Mhm. Um, he anat veient també, no sé, Josep, si tu ets més partidari uh, diguéssim, d'assenyalar tots els perills que també té, a part de les oportunitats que tenen les noves tecnologies, o també tu creus que és útil generar aquests espais de reflexió, ja sigui a partir de solucionar problemes relacionats amb les pantalles, amb el teatre social, o amb el diàleg, o amb l'art? Creus que és necessari i útil crear espais de reflexió més que d'una psicoeducació més explicativa? Sí, jo crec que ho podríem posar en un context, no? Jo crec que a vegades les pantalles, no? O la problemàtica amb les pantalles, sobretot derivades del sobreús que en fem, han aclaparat tot un discurs i jo crec que hi ha tot un mar de fons que és molt interessant, no? Jo crec que ens falta connectivitat, que ens falta relació, que ens falta una capacitat d'establir relacions molt més profundes, no? Molt més de confiança, i que els espais que tu comentes per mi són molt, molt interessants, no? Jo crec que un dels grans reptes és com la població es torna a connectar, no? I a vegades hi ha gent que fa una relació causal entre la desconnexió de pantalles i la connexió presencial i la meva manera d'entendre és diferent. Vull dir, jo sóc un gran defensor de les sobretaules, no? I dels espais de trobada per poder fer el que tu comentes, no? Que és comunicar-nos i entendre'ns i saber com estem els uns amb els altres. És que és molt paradoxal, no, Josep, que estiguem aquí ara mateix, que estem propiciant no tallers perquè els nanos aprenguin a utilitzar les tecnologies, sinó estem fent tallers perquè reconnectin amb això, amb els vincles de cara a cara, presencials, a teixir unes bones relacions, no? I fer un treball relacional amb ells, no? Que és la gran paradoxa on ens trobem ara, no? Sí, la veritat és que tots els informes que tenim i totes les dades que tenim, a mi em preocupen dos o tres que són molt, molt importants quan parlem sobretot d'adolescents, no? Un és la pobresa i les dificultats que tenen d'accedir, no, a recursos, i l'altre és aquest gran cavall de batalla que és la soledat, no? Que és com ells expressen que se senten sols en un moment en els que estem hiperconnectats tots amb tots, però la sensació és de soledat emocional, no? I que, per tant, espais que tu comentes són molt necessaris i, a més, s'han de complementar amb molts altres dispositius. Una de les coses que sabem és que, per exemple, les dinàmiques de grup, els esports de grup, els esports d'equip, no? El ball, la música, el teatre, tots aquests espais són claus perquè aquests nanos puguin reconnectar els uns amb els altres. Mhm. I he vist també, no, en altres entrevistes, Josep, que tu parles d'aquesta mar de fons, que ara en parlaves, que de per si mateixes, que no hi ha cap estudi concloent de que les tecnologies per si mateixes siguin el problema, sinó que sempre quan hi ha una addicció hi ha doncs un background psicològic o d'unes condicions socioeconòmiques familiars concretes, no? O una predisposició genètica, no? Perquè una persona Però sigui... aquí
El debat és molt ampli. El debat és molt ampli, no? Hi ha tota una reflexió sobre l'atenció, la capacitat, no? de que ens estan, no? constantment interrompent amb moltes coses i que per això merma la nostra capacitat de concentració, de fer una lectura en profunditat, no? De que cada vegada que t'interrompen doncs, trigues, no? uns minuts a recuperar, no? la concentració i l'atenció plena, no? Aquesta capacitat que nosaltres tenim una reserva cognitiva limitada i que, per tant, no? tota aquesta informació a la que cada dia hem de gestionar ens obliga a fer-ho d'una manera cada vegada més superficial. No? Aquesta seria un debat. No? L'altre debat és com algunes aplicacions, que bàsicament són les xarxes socials i els videojocs, tenen uns algoritmes que sí que provoquen que hi consumim molt de temps. No? I l'altra cosa, que això seria el debat sobre la hiperconnexió o inclús el sobreús. No? L'altra cosa és quan ja hi ha una addicció. No? Una addicció és un trastorn mental crònic i recidivant, que sí que les veiem sobretot en videojocs i en jocs d'apostes. Amb les xarxes socials encara estem discutint si enganxen o bàsicament estan pensades per fer-ne un sobreús, val? I que per tant encara no ho podem recollir als manuals diagnòstics. Però el que sí que veiem, no? és que moltes vegades jo no tinc cap... jo he atès molts nanos així i no tinc cap adolescent que no hi hagi un trastorn mental comòrbid quan ens consulta per una addicció als videojocs o per una addicció a les xarxes socials o un sobreús de les xarxes socials. No? I per això el debat de que sempre hi ha aquest mar de fons, que aquest mar de fons pot ser, doncs quan parlem de sobreús, el sobreús és com un calaix de sastre, no? Quan veiem un nano que sobreutilitza unes tecnologies, podem parlar que li agraden i que, per tant, no? I està més amatent que altres coses, que hi ha una falta de límits familiars, que hi ha una falta, no? de relacions socials significatives, que hi ha un trastorn mental per allà sota que està fent xup-xup i que, per tant, el que hem de fer sempre és una avaluació, no? en profunditat, no només en relació a l'ús de les pantalles, sinó què li passa a aquella persona en general. No? Bé, això també és interessant, no? Que dius que el sobreús és un calaix de sastre que molts cops els programadors, i no són eines neutres, les xarxes socials pel que sembla, sinó que hi ha un biaix voluntàriament provocat per provocar uns efectes psicològics. Per tant, no sé si d'aquí uns anys es jutjarà, no s'ha fet amb el tabac, no? que era un perill públic, de salut pública, però no sé si algun dia es regularà, no? Per exemple, com el tabac, per totes les conseqüències que està tenint, no? que és interessant, no? Començar a reflexionar sobre això, estudiar-ho i veure l'impacte de la salut pública, no? Perquè de vegades va tan ràpid, no sé si estàs d'acord, Josep, que va tan ràpid el desenvolupament de la tecnologia que no dona temps a pensar. No sé si això és un mite però que he vist també en altres entrevistes teves que deies que s'havia d'apuntar a les tecnològiques i anar a regular a mesura que es vagin tenint estudis i conclusions, no? Sí, aquest és el gran repte que tenim. No? El problema que tenim nosaltres és que intentem generar evidència, però les coses van tan ràpides que no ens dona temps a tenir massa crítica per generar aquesta evidència. No? I que moltes quan busquem una dada dura són amb estudis longitudinals. No? I aquí, per exemple, estem veient coses tan interessants com que la cohort prepandèmica és diferent a la cohort postpandèmica. No? Els nanos de 15 anys d'avui en dia són diferents als nanos de 15 anys de fa 10 anys. No? I que, per tant, tots aquests estudis longitudinals ens donarien informació. L'altra cosa és el debat sobre la regulació. Jo crec que la regulació a mi em sembla molt més interessant que vagi cap a dalt que no pas cap a baix. No? Jo crec que cap a baix ha d'anar, no? la formació i la capacitació, no? I inclús, no? alguns límits sobre l'edat, els continguts, però la regulació ha d'anar cap a les tecnològiques. No? Hi ha tot un moviment, sobretot als Estats Units, i ara no? la comunitat europea també, sobretot amb TikTok, no? en aquest moment, en el que sí que estem demanant és que regulin tots aquests algoritmes perquè no siguin tan lesius per la població infantojuvenil. Bueno, de fet, no? un enginyer desertor de Google, el James Williams, va comentar que els millors serveis contemporanis estan dissenyant continguts esquer que fan llegir continguts brossa per impuls, esclavitzant-nos, no? En aquesta roda dopaminèrgica de l'addicció, no?
I el Max Fisher, que és l'autor de les redes del caos, afirma que els logaritmes estan provocant aquests comportaments a gran escala, no? D'intenció de vot, d'opinió pública, no? O sigui que s'ha de fer alguna cosa, no? I gent com tu, no? Que esteu remant, que em sembla que el teu departament es deu haver anat creixent al llarg dels anys, no? No tant. El que tenim és molta feina, creixem. En feina sí, en persones no tant. aneu, aneu ocupant-nos cada cop més, no? Això sí. Però bueno, que és interessant invertir en tot això perquè és que ara està més clar que mai que és un problema de salut pública, o almenys de prevenció en salut pública, no? Sí, però jo crec que això, que ja per mi, fer una problemàtica molt complexa, no? Una prescripció simple em sembla un error, no? Vull dir, aquí hi ha moltes coses que passen, no? I que sí que és cert, no? Estem veient que cada vegada tenim una societat més dicotomitzada, no? Que trobar consensos i acords és més difícil perquè tothom està com molt posicionat, que sembla que si no et donen la raó, no, l'altre sigui l'enemic. Moltes vegades, inclús nosaltres, no, en els grups d'experts, hi ha opinions molt radicalitzades, no? Que moltes vegades, no, hi ha molta gent que ara tothom pot parlar de pantalles, sembla que tothom tingui capacitat, no, o formació per parlar de pantalles perquè tothom té una pantalla al costat. I nosaltres el que estem dient és dir, escolta'm, busquem un punt de seny, sí, basem-nos en la recerca, basem-nos en l'evidència, anem fent no, una mica l'ajust que estem veient, anticipant una mica on poden anar les coses. Hi ha moltes iniciatives, no? Sobretot del Pla Director de Salut Mental, de la Subdirecció de Drogodependències. Vull dir, estem tots treballant en aquesta direcció. Però jo segueixo dient que quan parlem de pantalles, el target no són només els infants i els adolescents, el target també són els adults, no? I els adults hem de fer una reflexió sèria de com ens relacionem amb les pantalles i quin ús li donem, perquè som un model, no? Pels nostres fills i que, per tant, nosaltres hem de ser molt conscients de tot el que està passant perquè després puguem assessorar els nostres fills de com fer-ne un ús responsable. Em va agradar molt, Josep, el comunicat que vau fer als psicòlegs clínics amb tots els punts, que no sé si el vaig trobar i els hi recomanem als nostres espectadors que el puguin buscar per internet, que està escrit des d'un punt equilibrat, amb l'evidència que hi ha, no sé, és molt, situa molt, vull dir que és un bon, des del meu punt de vista, és una bona lectura per situar-nos en aquest tema. Bé, tenim poc temps, Josep. Et volia preguntar, per anar acabant, dos preguntes. Una, se t'acut alguna paradoxa, ja que la nostra exposició es diu Paradoxes a l'era digital, se t'acut alguna paradoxa que la vegis molt, molt clara a l'era digital? Ostres, ara sí, dilluns matí. Això és una trampa, aquesta no me l'esperava. No te volia fer una trampa. Paradoxa... Mira, jo crec que la paradoxa precisament és la que et parlava de la soledat, no? De que en una societat hiperconnectada cada vegada ens sentim més sols, no? Aquesta seria una gran paradoxa, no? I que, per tant, segurament hem de poder construir espais com els que tu comentaves al principi, no? Espais de trobada, espais de reflexió, de fer una mica aquesta vida una mica més tranquil·la, no? Anem amb una acceleració i amb una velocitat que a vegades no ens deixa parar i pensar, no? A mi m'agrada molt ensenyar a pensar als adolescents i que moltes vegades, una vegada els veiem que aquests nanos pensen, a mi una de les coses que em preocupa molt és un discurs hiperpaternalista o hiperprotector, no? De que sembla que un nano de 15-16 anys no pugui tenir criteri. Té criteri. Una altra cosa és que aquest criteri estigui no, ajustat en un moment de la seva maduració, però té criteri. No? I llavors, pensar que un adolescent de 14, 15, 16 anys no pot començar a tenir criteri em sembla un error. No? I és molt interessant, no?, que això de les... O sigui, que nosaltres... Deia una autora, Simone Wells, crec que, o la Maria Zambrano, que som solituds en convivència, no? I aquest escalf de que cada vegada es veu
que t'acaba sentint acompanyat realment per l'altre, aquest escalf és que és insubstituïble, és tan humà i tan poc tecnològic que, que, que és interessant. I una de les paradoxes també, a el que deies, no? Que anem molt ràpid, no? Posarem una caixa de melatonina i un Monster, no? Perquè aquesta és una de les paradoxes, no? Aquesta super rapidesa i alhora després els nanos han de prendre melatonina. Perquè què ha passat? Ostres, doncs que potser estan hiperestimulats, no? O sigui, com que sí que és veritat que és una època, sempre és una època paradoxal, no? Però que és interessant anar veient les paradoxes que s'estan movent, no? Bé, i per últim, espero que no sigui una pregunta trampa per tu, Josep, no és l'última intenció que tinc, però bueno, com que aquest vídeo també es penjarà com els altres que hem entrevistat a 3 doctors més al canal Resilients, sempre preguntem al nostre convidat què és per ells la resiliència. Mira, aquest és un... M'agrada molt que em facis aquesta pregunta perquè és un gran... Per nosaltres el gran repte que tenim des d'un punt de vista de prevenció. Ara t'has quedat penjat. Ah, sí? Vale. Ah, Vale, t'has quedat... Torno a començar. Mira, aquest és per nosaltres el gran repte des d'un punt de vista de la prevenció. No? Si nosaltres, per exemple, a l'hospital tenim un projecte que es diu Projecte Genca, que el que vol és fer una societat més resilient. No? Una de les coses que diem és que el que no podem fer és que al món no hi hagin problemes, no? Que els nanos, no, tinguin una vida feliç, perquè això no és així, la vida és vida. No? Llavors, el que hem de fer és capacitar els nostres eh, fills perquè tinguin capacitat de fer front als malestars. No? I, per tant, per mi la resiliència és la capacitat de fer front al malestar des de la normalitat. No? Perquè, si no, moltes vegades el que veiem és que estem psiquiatritzant o psicologitzant coses de la vida del dia a dia. I perquè una de les coses que hem fet o que hem vist és que els hem hiperprotegit massa o no els hem educat en la gestió del malestar. Molt bé. Doncs crec que és un bon resum perquè de vegades les pantalles poden ser com opiacis, quasi, no? Com una cosa que ens deixa aquí penjats sense connectar amb la realitat i el fet d'anar formant i buscant espais d'enfrontament, de reflexió, de fricció, també de vegades, no? Que de vegades estar en contacte amb l'altre implica una fricció, no? I anar tolerant i anar-nos fent més resilients, doncs és un molt bon camí, no? Molt bé, doncs, bueno, Josep, ja sé que em vas dir que no podies, però jo t'enviaré un vídeo de com ha anat l'acte d'inauguració, que serà com una jornada on vindran experts, on vindrà gent de teatre que han fet obres sobre la hiperconnexió, on hi haurà una taula rodona amb famílies, amb adolescents, amb professionals de la salut. També vindrà la Sara Sòria, que em sembla que ja la coneixes, de l'Hospital de Mataró, que em va recomanar que et preguntés a veure si et anava bé entrevistar-te. I bé, doncs moltes gràcies i molt Gràcies a amable. vosaltres, felicitar-vos per la iniciativa que em sembla molt interessant i molt útil i Gràcies. endavant, seguim en contacte. Moltes gràcies, Josep. Vinga, una abraçada. Una abraçada. Ens veiem. Adéu.